Google Chat és una eina de missatgeria i de col·laboració d'equips a la qual podem accedir amb el nostre compte de Luigi. Permet enviar missatges individuals, mantenir converses grupals o crear espais de treball en els quals podem assignar tasques i compartir fitxers, entre altres opcions. Seria equivalent, per tant, a WhatsApp o Telegram, amb funcions avançades idònies per a la coordinació d'equips o projectes. Podem accedir a Google Chat per diverses vies. D'una banda estan les aplicacions web. Tenim l'opció d'entrar mitjançant l'adreça chat.google.com o utilitzar l'eina des de la pàgina web de Gmail. D'altra banda, tenim les aplicacions per a Android i iOS. Com passava amb les aplicacions web, tenim dues opcions: utilitzar l'aplicació específica de Google Chat o fer servir la integració amb la de Gmail. Les converses de Google Chat poden ser individuals o grupals. En qualsevol cas, el funcionament és similar a altres aplicacions de missatgeria. Podem enviar missatges, emoticones, GIF o fitxers. A més, disposem d'eines per aplicar format de text als missatges, com la negreta o la cursiva. També podem citar els missatges de la conversa o afegir reaccions amb emoticones. Chat permet l'edició dels nostres missatges. Això ens permet corregir o matisar el text quan siga necessari. En aquestes converses o missatges directes, trobem algunes integracions amb la resta d'eines de Google, com per exemple la possibilitat de crear un enllaç d'una reunió de Meet o un esdeveniment de calendar. Però si volem aprofitar totes les eines de col·laboració, hem de fer servir els espais. Els espais de Google Chat són converses grupals que compten amb eines específiques dedicades al treball en equip. A l'hora de crear un espai, hem de tenir un parell de factors en compte. El primer és el tipus d'espai que necessitem. Podem crear un espai de col·laboració en què tots els membres poden participar o crear un espai d'anuncis que estan pensats perquè només els gestors de l'espai puguen publicar contingut. El segon factor és la configuració de l'accés a l'espai. Als espais privats només podran accedir-hi les persones que hem convidat. Si canviem l'accés a Universitat Jaume I, qualsevol persona amb un compte de Luigi podria unir-se al grup mitjançant un enllaç, sense que l'administrador de l'espai li autoritzi l'accés. Per a la coordinació d'equips de treball, és millor definir l'accés com a privat, ja que amb l'altra opció, qualsevol membre de Luigi pot llegir els missatges de l'espai. Una vegada creat l'espai, podem afegir membres, canviar el seu rol i configurar els permisos per a modificar l'espai i els seus integrants. Les persones designades amb el rol de gestor tenen més permisos dins de l'espai, com per exemple la capacitat d'esborrar missatges d'altres membres. Les converses dels espais són com les grupals, però amb algunes diferències. Una d'elles és la possibilitat de crear fils de discussió en resposta als missatges de l'espai. Això ens permet parlar de temes diferents de forma simultània, però mantenint l'ordre de la conversa principal. Els espais també ens permeten crear un document, una presentació o un full de càlcul per a compartir amb la resta de membres i començar a col·laborar ràpidament. Quan creem un document, s'afegirà al nostre Drive, apareixerà en la conversa i s'obrirà dins de Chat. Des d'ací, podrem editar ràpidament el document mentre tenim la conversa oberta. Tots els fitxers que s'han compartit en un espai apareixeran en la pestanya de fitxers. Aquesta secció pot ser d'utilitat quan necessitem anar al punt de la conversa en el qual es va compartir un document o una presentació, per exemple. Una altra de les eines per a la col·laboració d'equips que trobem als espais és la gestió de tasques. És possible crear una tasca a partir d'un missatge o des de la pestanya. Una vegada creada, podem assignar-la a un dels membres de l'espai. D'aquesta manera, la tasca apareixerà en la seva llista, accessible des del tauler lateral de moltes de les aplicacions web de Google. La podem obrir, per exemple, a Gmail, Calendar o Drive. Tant la creació d'una tasca com la seva compleció es notificaran en la conversa de Chat.
D'aquesta manera, els membres de l'equip sempre estaran informats de l'estat de la tasca.